soc la Ruth, treballo com a recepcionista en una escola de negocis, però el meu jo de veritat és badminton. Ara mateix estic lesionada. És una lesió una miqueta fotuda. Tinc una tendinitis del tibial posterior. Això vol dir que no és com quan tu trenques un os o trenques uns lligaments, que tens com un període de recuperació X, no? Que és quan l'os ja s'ha solidificat o el que sigui. Sinó que això vol dir que aquesta tendinitis pot ve o de mala postura o de que has forçat molt el múscul d'una manera amb moviments molt repetius i llavors, clar, no saps ben bé d'on ve o no saps ben bé si quan hagis fet la rehabilitació, que ja l'he feta, m'he estat 10 dies de rehabilitació, anant a un lloc i tal, i he acabat, vaig fer 2 entrenos i la cosa no ha millorat. Llavors, no sé quan estaré. Pregunten, bueno, quan estaràs de la lesió, estàs bé ja? No estic bé, no sé quan estaré bé. Espero estar bé dintre de poc. Per ara, a nivell d'esport, a nivell de patir, a nivell de derbi, res. Ho notes molt també a nivell físic de seguida. Vull dir, el teu cos l'has acostumat a donar-li una quantitat d'endorfines, a moure't, i estàs més content, no?, quan fas esport, i porto ja quasi 3 mesos, compta que 4 entrenos pel mig i puguem moure una mica, no?, però quasi 3 mesos sense entrenar, i t'afecta tot molt més, estàs molt més sensible i una mica més enfadat amb el món, tot t'afecta més, però bueno. Dintre del que és el roller derby tens, a part del que seria anar als entrenaments, tota la comunitat, tot el que és la lliga, els comitès, totes les coses en les que estàs implicades, o sigui, no és tan fàcil marxar. Tu, un equip de futbol que estiguis fent de manera com a hobby, vull dir, t'has lesionat i ja està, no tornes, i quan tornis a estar bé, decideixes si tornes o no. Aquí no, aquí has d'anar com a mínim un entreno per setmana, jo a més soc maçoca i vaig a quasi tots, i és molt dur, però de fet és necessari perquè et segueixes mantenint molt en contacte amb la gent. Vull dir, la frase o el que hi ha a la normativa de que s'hagi fet perquè les persones lesionades vinguin un cop per setmana li trobo tot el sentit del món, però quan ho vius és dur, és bastant dur, però de certa manera et fa fort i segueixes veient els entrenaments des de fora, veure'ls també és molt interessant. Veus moltes coses de les teves companyes, veus moltes coses de les dinàmiques que hi ha en el grup, que vist des de fora, ostres, et dona molta més perspectiva, no? Dintre de la Lliga, que hem parlat una miqueta abans, la Lliga està autogestionada i per organitzar-nos una miqueta està dividida en petits comitès, cada un s'encarrega de coses bastant específiques. Hi ha l'entrenaments, que és el que és més evident i té el més pes de tots, i llavors hi ha merchandising, sponsors, comunicació, i jo estic al de mediació. El de mediació és un comitè que, en teoria, el que es tracta és de fomentar que hi hagi molt bona comunicació, que hi hagi bon rotllo, així parlant una miqueta malament, entre les jugadores, que si hi ha algun problema en concret amb algunes jugadores entre elles, o entre comitès, o dintre dels comitès, seria el cas de poder parlar amb les persones implicades i veure quin és el problema, intentar trobar vies per solucionar-lo. La nostra lliga ha crescut molt ràpid en molt poc temps. Vull dir, jo vaig entrar fa un any i hi haurien unes 14-15 jugadores que anessin a cada entrenament, hi havia com unes 30, però 15 molt més actives, i ara som quasi 46 persones que podríem, si vingués tothom, que no hi ha ningú lesionat i tal, hi ha unes 46 persones que formen part de la lliga en menys d'un any.
la cosa s'ha disparat moltíssim i això fa que hagis de tornar a reestructurar-te i que hagis de mirar molt la comunicació. Trobo que la comunicació és un dels problemes que tenim dintre de la nostra lliga, però jo crec que dintre de qualsevol grup, organització, assemblea, el que sigui, qualsevol grup té problemes de comunicació. No hi ha només l'esport, no hi ha només els entrenos, la lliga. Hi ha tot el que serien els comitès, hi ha tota la resta i t'has de comprometre a nivell personal i amb el teu grup, amb el teu equip, a nivell d'esport, t'has de comprometre amb la lliga, dintre del comitè que estàs i dintre de les tasques que tens i amb tu mateix, perquè tens un compromís personal, llavors són com 3 lluites que tens que hauries d'estar a dins, i a vegades es fa complicat, perquè potser no tothom té els mateixos objectius a l'hora d'estar en un grup tan gran. Jo, a part, he estudiat psicologia i jo em pensava que no acabaria treballant mai de psicòloga i no faria res de psicòloga i aquí estic fent unes pràctiques impressionants, no sé, veus tècniques, hi ha tècniques i maneres per organitzar. En principi, quan més organitzada crec estigui una lliga o una organització i tothom sàpiga ben bé què és el que ha de fer, has de fomentar molt la transparència, que cada comitè tothom sàpiga ben bé què és el que està fent, que els objectius estiguin clars, que siguin consensuats per tothom, perquè així no hi hagi desestabilització de poder, que no hi hagi com 3 o 4 persones que diguin a la resta què és el que han de fer, per això mirem que sigui tot molt assembleari, que hi hagi un comitè nou que hem fet ara, que és el de coordinació recursos humans, que en teoria s'encarregaria de que cada comitè complís amb els seus objectius i que la normativa que hem creat entre totes també es pugui complir. I mirat això, que en teoria ha de ser el més ètic possible, a partir d'aquí ja hauria de funcionar bé. Vaya, ¿no le privan de ningún antojo? Un lavaplatos AEG no es un antojo. AEG, para ayudar a todas las mujeres. Un poco. Soc jugadora del Barcelona Derby Sailors, que és un equip que no es va formar fa més d'un any. I va sorgir tot perquè hi havia unes quantes noies de l'equip que havien jugat en aquest joc i que volien retornar a formar un equip. Invitaremos a la mesa a los peores. Colapsaremos los servidores. Nuevas caras del cinemundo y las esquelas en el mundo sonoro. Som unes 15 jugadores actives, però dintre d'aquest pack de gent incloc també a les que serien les principiants, que encara estan aprenent o acabar de polir tècniques de patinatge o de frenades, coses bàsiques per poder jugar. I hem millorat molt des del primer dia, òbviament, que vam començar i hem vist hem progressat bastant. Ara estem començant amb classes teòriques, ja que és una de les normes que hem de passar, una de les proves que hem de passar per jugar. I el nostre primer partit, que no és un partit oficial, serà un partit així amistós, serà contra l'equip de València i que serà el pròxim setembre i a finals o principis d'octubre.
roller derby es juga en una pista ovalada, consisteix en dues parts. Una part està el que s'anomena el pack, que és on estan les jugadores tant del teu propi equip com les rival, i després, just darrere, a una poca distància, estan les jammers. Bueno, doncs el pack, el que he dit abans, consisteix en bloquejar a les companyes contrincants per tal de que deixin passar i no bloquegin a la teva jammer, però a la vegada també has de vigilar que l'altre jammer no passi. Llavors, el joc consisteix no només en bloquejos, sinó també en estratègia i en comunicació amb l'equip. I la primera jammer que passa, que es distingeixen perquè porten una funda al casco amb una estrella, i les primeres que passen són les que s'enduen els punts. Són jams de 2 minuts i si la vols parar abans, l'única que la pot parar és la primera que ha passat. Una mujer, dos mujeres, media mujer, dos medias, mujeres y medias, el eterno tema. ¿Tiene hoy con sus medias problema? No espere a mañana. Pruebe ahora con media soberana. Y además, media soberana adornarán sus pasos. Ara estem anant cap al fòrum. Una de les pistes que hi ha just aquí darrere és on la Lliga Barcelona Roller Derby va començar a patinar. Llavors, ara ens anem a trobar amb la Sadi Fist, que estava aquí des dels inicis, i bé, forma part del comitè de coordinació, està a comunicació i té un blog sobre roller derby. Les que vam començar nosaltres érem 3, amb la Lola Volcano, la Vero i jo, i bueno, vam començar a saber sobre el roller derby, la Lola ens explicava el que era, vam començar a veure vídeos i tot això, i ens va cridar moltíssim l'atenció, ens va agradar molt, i vam dir, hosti, per què no fem alguna cosa aquí? Com era l'inici, era aprendre a patinar, aprendre el bàsic, caigudes, la Lola venia i ens explicava, ens entrenava quan podíem. Era diferent, no... La meitat no sabíem quasi ni patinar, fins que no van venir la Maggie, la Tanit i la Monster, que sí que ens van ajudar moltíssim, i la cosa ja es va agafar com una mica més en sèrio, perquè clar, veníem aquí només un dia a la setmana, només els diumenges. Clar, hi havia gent que venia amb ressaca, cansat, gent que ni venia. A vegades ens ajuntàvem i érem com 3 i era com, bueno, ja. The many hands began to scan around for the next plateau. Some said it was Greenland and some said Mexico. Others decided it. I like going to the Dyke March because I like to be surrounded with women. Veus tu també el del Vagin Regim, que portes a la pàgina de Facebook d'Espanya, Sí. Bueno, estem unes quantes de l'equip, que són les que entenem, que per això també podries estar. Sí, de fet jo no hi soc. Jo crec que no compteu amb mi, perquè com que estic ja casada, no compteu amb mi, amb el del Vagin Regim. Que per cert, expliquem una miqueta què és el Vagin Regim. Bueno, Vagin Regim es va muntar a Amèrica, i allà sí que funciona com hauria, aquí és només un petit projecte que tenim. I bàsicament és promoure dins del roller derby tot el moviment queer. Aleshores estan a quasi tots els events representant i és tema de visibilitat. També es fan partits entre elles, hi ha diversos, a cada país hi ha un Vagin Regim. I nosaltres vam muntar el d'Espanya principalment com a punt de trobada per començar a parlar entre nosaltres, entre tots els equips que hi ha, qui estigui interessada en el moviment queer i vulgui formar part. A mi el del queer m'agrada molt, perquè no només engloba el que seria les lesbianes, tal, sinó que el queer també és una miqueta qui no segueix la norma, no, del que t'espera la societat de tu, que això m'agrada molt perquè dintre del que és el roller derby tens dones amb molt de caràcter i molt fortes i tal, la majoria podríem entrar dintre del que és el rotllo queer, no? No seguim l'estereotip de dona, per tant. Sí, Vagin Regim és... There's no one telling us where to
tema. Suposo que endavant. Sí, no crec que... No, el que estiguin en contra segur que no, això està clar que no. Però no sé si mai s'ha posicionat. No, crec que no. Qui es vulgui participar, qui participi, qui no... No, jo de fet no em sento mai diferent ni res, és a dir, tothom se t'acosta i ens ho passem bé igual i no hi ha prejudicis ni res. Bueno, no, ja ens veiem aquesta tarda. Aquesta tarda? Sí. If you're a city slicker like Ann Foster, you come from Waterloo, Iowa. You learned fast, and wanted to read your newspaper in half, to order Danish, not sweet rolls, to almost like cardboard coffee. But this you do hold on to. Every woman needs to be herself at times. Your answer? Baking. Baking good, baking often with gold medal flour. Bueno, el blog el vaig començar, exactament no sé quan va ser, ara potser farà un any, no estic segura. Però el vaig començar a fer, en principi era només per mi, era en plan ho portava super secret, no li parlava a ningú i és com estudio naturopatia i tal, m'interessen moltes coses, no? Tant del rotllo lesions o exercicis que podem fer a part del roller quan estem a casa o en altres moments per millorar la condició física i això. Hi ha un blog de roller derby, el All Derby Drills es diu, que també parla, aquí sí que és de tot, ho porten tot jugadores i cada una va posant diferents temes. Aquest sí que me'l miro molt, aquest està molt guai. Has de seleccionar perquè, clar, hi ha moltíssima informació, aleshores jo vaig escrivint sobre el que m'interessa en aquell moment. No sé, quan tenim un partit intento escriure sobre què està guai menjar abans del partit, què és millor menjar després. Des que vaig començar el blog, en principi, clar, com el portava en secret, no tenia gaires visites ni res, fins que la veritat és que no recordo qui va ser la que ho va trobar primer, van començar a postejar-ho en el Facebook i tal, i clar, va començar a mirar-ho gent de l'equip, després jo vaig començar a publicar una mica més a la pàgina del Facebook i tal, aleshores sí que ja va haver-hi com més resposta de gent d'Espanya. O sigui, tenia moltes visites d'Espanya, després també visites de Sud-amèrica, de Mèxic i tal. En el subcomitè on estic portem el Facebook, el Twitter, el blog i la pàgina web de Barcelona Roller Derby. I això sí que és una feinada perquè hem de mirar, o sigui, tenim molt en compte quins dies hem de postejar, en quins moments, abans d'un partit, doncs jo què sé, just la setmana abans, 15 dies abans, publicitar-ho perquè la gent ho vegi, després el mateix dia del partit parlem del partit per recordar-li a la gent. Per exemple, aquest cap de setmana, que va ser el de Tenerife, doncs retransmetre més o menys el que està passant en el partit, com anem, i després fem com un breu resum, com una petita crònica de com ha estat el viatge, què han estat fent les noies, imatges del partit i tot això. Controlem bastant la gent que ens ve a veure, perquè com vam tenir així com algun problema, que vam sortir a l'interviu i no estàvem... O sigui, nosaltres no haguéssim acceptat en un principi sortir a la interviu. Aleshores controlem bastant això, vam fer com un formulari per la gent que ens grava o ens ve a fer fotos, més que res per controlar què es fa amb la nostra... O sigui, què es fa en nom de la lliga i d'això. Des de fora crec que té un component estètic molt fort, o sigui, les coses com són. Aleshores la gent el que veu és un grupet de noies que van amb faldilles, amb mitges tatuades i que s'estan fent cops, però en realitat no és això, és moltíssim més.
està clar que és un esport de contacte i molts cops et fas mal, i et caus i et lesiones i mil històries, però no és tan superficial com sembla a primer cop d'ull. T'has de ficar bastant més, no bastant més, sinó et fiques una mica i ja veus que no és això. O sigui, entrenem 3 dies a la setmana, 2 hores. Has de tenir un nivell de compromís bastant gran. I una vegada ja t'has ficat, ja, no sé, t'aporta moltes més coses. És el grup, l'equip, fas amigues, no sé, la veritat és que és increïble. Anem a Hangar, que està més o menys aquí al costat. Hem arribat a l'hangar, això és l'hangar. És com una mena de, per dir-ho d'alguna manera, com una mena de col·lectiu així que fa mogudes audiovisuals i tenen tallers que lloguen els artistes i també fan mostres i tal. En realitat aquí només he estat per la mostra marrana, que és, com el nom diu, una mostra marrana. Passen pel·lícules, porno, una mica de tot, bastant seguint la línia de l'LGTB, una mica de tot, tant de trans com gais, bastant hardcore per això. Les coses que he vist són potents. En un principi situem la primera vegada que s'utilitza el terme roller derby va ser el 1929, va ser Leo Seltzer, i en realitat es referia a una cosa que no té res a veure amb tal com entenem ara mateix el roller derby, sinó que eren com una espècie de maratons amb patins. O sigui, era patinar llargues distàncies, molt llargues, de fet, que duraven fins i tot dies, i es referia bàsicament a això. Sí que hi havia un precedent del patinatge com alguna més social, com a ball social, i les dones anaven a patinar, l'utilitzaven com una mica per sortir de casa, i és un moment en què reivindiquen el seu propi cos, es donen compte que no només serveixen per estar a casa, netejar i tenir fills. Oh, this coffee is criminal. Honey, you killed the petunias. Then you admit it. Your coffee really is murder. Durant la Segona Guerra Mundial sí que tenim una mica així com de peron, tenim els homes que estan fora del país, les dones estan per aixecar el país i no tenim tant roller derby. Sí, ja als anys 50 comença a agafar com una mica d'embranzida així. Of our equality, women young and old, women black and white, women students, women grown. Als anys 70 ja tenim com el roller derby més o menys bastant semblant a com és ara, es fan un track, no és pla, sinó que és una pista banquet track que es diu, que és així, que fa com una mica de baixada cap a dins. Es comença a televisar i aquí sí que agafa com bastanta popularitat, arriba a quasi totes les cases del país. I sí que passem al 2001, on hi ha un gran canvi, on ja tenim el precedent per antonomàsia, que és del roller derby tal com el coneixem ara, amb tot un moviment de subcultura, punk, del feminisme, amb la Kathleen Hanna i les Riot Girls. El gran ja
equip que es munta i el primer de tots que serà a Austin, a Texas, les Texas Roller Girls. I aquí ja les noies van, doncs com entén bàsicament la gent que és el roller derby, que és el que ha acabat calant, on van les noies amb mitges, faldilla curta, reivindicant sobretot una feminitat que va més enllà com s'entén, com s'entenia i com s'entén ara també una mica, no? Que és com agafar la feminitat com a objecte i utilitzar-la, perquè elles ho volen així. Podem dir que no hi ha els cops que hi havia abans, o sigui, ja es comença a tirar cap a la línia on estem ara, que és el roller derby amb unes regles que el 2004 s'estipularan, es normalitzarà tot i es regularitzarà amb la creació de la UOSA. Women's flat track roller derby today, it is real. The falls we take are real, the hits we take are real. Polyglass means more than mileage when your wife has to drive alone. Sobretot aquest temps que he estat amb la tendinitis he intentat venir a la platja. Caminar arran de les zones va molt bé, també treballes molt la circulació del peu i ajuda bastant. Hi ha hagut moviments que també m'han estat ajudant a l'hora de ficar-lo així, apretar cap a aquest costat, intentar fer el mateix moviment que feia que em feia mal. I a part és una zona molt relaxant i avui que fa un dia molt bo, doncs hi està molt bé. I bé, he de dir que ja tinc les plantilles noves, que són aquestes, i com podeu veure, hi ha tot això que a mi em falta. Si mirem el peu, hi ha molt de curvatura. Això és el que m'estava fent, en part provocant la tendinitis també. A l'estar entrenant molt més sovint, fas un moviment molt més forçat i es nota molt més si tens algun problema als peus o l'esquena o el que sigui. I després d'això ja estic aquests dies entrenant i patinant i la veritat és que ha sigut un gran canvi. Derby per mi m'ha canviat la vida en general. No sé, sembla molt fort, però sí. No les coses que ja tenia abans, com la meva parella o la meva feina, que això segueixen estables, però la meva manera de veure moltes coses. Jo suposo que vaig entrar a la Lliga en un moment que jo necessitava i tenia moltes ganes de canviar moltes coses de mi i portava un temps fent un procés important, però no acabava de fer allò que jo volia, perquè no sabia ben bé què era. I el roller derby et dona, et crea una connexió amb el teu cos, que suposo que la majoria d'esports fan, però en aquest sentit et dona una visió del teu cos com a dona i te'l redefineix. És a dir, tu com a dona, els estereotips que sempre t'han dit de la figura, el ser gràcil, l'elasticitat, que també són importants en l'esport, aquí també, a més tens la força, el poder fer bloquejos, l'atrevessar el pack i anar endavant i no rendir-te i tornar-ho a lluitar i endavant. Vulguis que no, encara que sigui un esport, si ho extrapoles a la teva vida diària, té molt de sentit. És com si vols passar el pack, si vols passar les dificultats, has d'intentar-ho com sigui, de les maneres que sigui. Per dins, per fora, hi haurà gent que et podrà ajudar, les teves companyes del pack et poden ajudar, igual que a la vida hi ha gent que t'ajudarà, i si no, has d'intentar passar costi el que costi. I això et dona, t'acaba donant
algú que hauríem de saber, no? Però que nosaltres la força per tirar endavant la tenim nosaltres mateixos i nosaltres decidim si la fem servir o si no la fem servir. Interessant el fet de que sigui un esport femení i que a més sigui des dels inicis, no? I que tingui aquesta càrrega de violència, com vulguis dir, o més brutalitat o més força física, no? Cosa que no està relacionada per res amb la idea que tenim dels esports femenins, que són, doncs, això, el que hem dit. Jo havia fet patinatge artístic, vull dir, sé de què va el rotllo. Treure la força interior. És autosuperació. Dones molt més del que esperes ser. Ets una guerrera. Sentir-te més forta i sentir que tu pots... Et sents molt acollida. So small, and they love it. The boys wanna be her, the girls wanna be her. The boys wanna be her, the girls wanna be her. The boys wanna be her, the girls wanna be her. The boys wanna be her. I wanna be her. Yes, I do. Concrete now.